som en Joan Aguiló i som artista plàstic. Normalment arriben al taller després de dinar i bueno, tens les meves manies per començar. Me pos música, me canvi, me posa el meu mono per pintar i normalment me seguo una estona a pensar en quin dels projectes que tinc treballaré aquest dia. Penso que les cosetes que trobo per aquesta casa ja són en si uns quadres que jo voldria que tinguessin aquesta profunditat que tenen. Per exemple, trobar-te una clau o un manat de claus superantigues penjades a un ganxo que la veritat ningú sap per què estan allà i de bon són ni quin sentit tenen, però tu els veus i estèticament són precioses i a més després tenen una experiència i un rerefons. Pots fer una sèrie de lectures darrere aquestes claus infinita, no? I després també he conegut més properament o més intensament a la meva predina de la Pobla, venguent a fer feina a casa seva, no? Duguent el meu taller a casa seva. Després que ho has de fer damunt la pot, també. Aquí, damunt la fusta, mira, ara ho aixecaré. Uau, com queda? Oh, que bé, que bé. Que bé. I on has de posar aquesta fusta? Tan bé. No ho sé, encara no ho tenc clar. Li agrada, però, a la gent que sigui més bé. Oh? A tu t'agrada més la fusta nova? Jo la fusta nova. Ja vaig jo per bé. A mi m'agrada més així, per dir-ne idò. Segueix pintant en el carrer, fent art urbà, i per això normalment emplei o dibuix damunt paper i després ho encol, o treball en plantilles. Llavors una cosa bastant més apurada, més tècnica, de retear, de pensar les línies on aniran, els clars i els oscurs. I sí, de vegades me demanen si som el Bansi mallorquí o si en Bansi és el meu referent. I bueno, la veritat és que és inevitable, en certa manera, que la feina que se fa en plantilles, amb estèncils, s'aparesquin unes a les altres, no? Perquè jo crec que hi ha bastantes diferències entre el treball d'en Bansi i el meu, però entenc que com a general puguin dir que s'assembla molt el treball d'una a l'altra. Com a conceptualment xerrant, referents m'interessa qualsevol persona que vagi una mica més enllà en la feina que fa. M'agrada molt també un que firma com a Etam Crew. Són dos polacs que fan un treball en mitjaneres, un format molt gran, i tenen una manera de treballar les seves obres d'una manera molt poètica, que penso que és molt interessant, bastant suau, te conten històries molt com a més dolcetes, que a mi ho trobo molt interessant. I un altre serien el Boa Mistura, un col·lectiu que estan a Madrid i que treballen de forma molt social. La seva obra és directament per canviar l'entorn on estan fent feina. El que intento explicar en les meves obres normalment és l'identitat i el caràcter de la gent d'aquesta illa, que trobo que és important i que també necessita que qualcú ho reivindiqui una mica, no? En el Betar el que he volgut era tornar a pintar, agafar rodillos, agafar brotxes i embrutar, no? I la veritat és que ho he disfrutat molt. La meva intenció en el Betart eren dues. Una tècnica, que era que des d'en fora tu vessis una imatge bastant figurativa, molt reconeixible, i per altra una història més conceptual, que eren dos nins pescant amb un gambaner a les roques, amb un text que posa com a crancs enrocats. I fent una mica aquesta referència de lo que xerràvem abans, no? De que per molts de nosaltres la nostra illa és tot el món, no? Igual que per un cranc la seva roca és tot Mallorca, no?